Notes la pell apagadeta o les defenses a mig gas? Potser no és el ferro i és el zinc. El zinc és com els suports de la lleixa d'un armari. És petit, però si falla, si no hi és, tot perd estabilitat. Sí, ja sé que no vas a la botiga a agafar 1 quilo de pomes i una bosseta de 50 grams de zinc, però te'l pots trobar al plat. Els llegums, les llavors de carbassa o la taïna, per exemple. Hi ha uns compostos als aliments, no et dic el nom perquè no m'agraden els tecnicismes, que limiten l'absorció d'alguns minerals, com el ferro, el calci, el magnesi, el coure i el zinc. Això què vol dir? Doncs que en determinats aliments fem curt d'aquests minerals. Però no ens alarmem, que tot es pot resoldre. Si vols augmentar l'absorció de zinc, per exemple, remulla els llegums i acompanya'ls amb vitamina C, és a dir, amb taronja o tomàquet, per exemple. Una altra acció que pot fer cada dia per mantenir els nivells ideals de zinc és prendre les nostres càpsules d'omega 3, 7 i 9 enriquides amb zinc i vitamina D. Tot 100% natural i 100% vegetal. Amb només 2 càpsules al dia ja tens la meitat del zinc diari recomanat a la butxaca. Que en què ens ajuda el zinc? Contribueix a la capacitat mental normal, és a dir, tenir una memòria, una atenció i un raonament normals. També ajuda al manteniment d'una visió normal i al manteniment dels cabells, de la pell i de les ungles en condicions normals. Això sí, no ho oblidis, si tens símptomes persistents, consulta un professional de la salut.